que el govern estava, des del seu lideratge, estava virant cap a un sentit contrari al que nosaltres havíem acordat. Nosaltres vàrem acordar un pacte de govern des de la premissa del 52% per avançar cap a la independència i el govern va preferir, diguem-ne, assentar les bases d'un acord amb el PSOE doncs, que virava cap a l'altre costat del 52%. No? I això és el que va fallar. Del sant tornem-hi i del passar a l'acció, el deixem-ho estar per més endavant. I, per tant, això és el que va fallar. Aquest era el quid de la qüestió. És a dir, hi ha uns acords per avançar cap a la independència de Catalunya. Quan tot es relativitza i tot són justificacions i tot són, diguem-ne, per part d'ells cap a nosaltres incomprensions, en canvi d'ells cap al PSOE tot són comprensions, veus que això no pot anar bé. I, per tant, sí, jo realment vaig quedar parat del nivell d'incomprensió que hi havia cap a complir una cosa que estava escrita i signada i el nivell de comprensió que hi ha cap a les polítiques del PSOE. No? És president de la Generalitat perquè té uns vots i aquests vots li venen d'uns compromisos. Si tu varies aquests compromisos, has de tornar a buscar un suport al Parlament de Catalunya i, per tant, com que nosaltres, després de més d'un mes d'intentar tornar a situar l'acció de govern en l'acord que vàrem signar, doncs, com que això no era possible, vam dir, doncs, si això no és així, algú s'ha de sotmetre a una qüestió de confiança i aquest és el president. No? Nosaltres, durant un mes, els vam demanar que es complís l'acord de govern que teníem. El mateix dia del debat de política general se li va avisar de dir, escolta, digues que evidentment la teva voluntat és complir l'acord de govern. Quan et diu que no, doncs evidentment tu has de dir, escolta, si això no és així, potser vostè s'hauria de plantejar sotmetre's a una qüestió de confiança, no? I perquè és el mínim, perquè el que no pot ser és que diguis vostè és president gràcies als meus vots, gràcies a uns acords, no els compleixo i no tinc cap esperit de complir-los. Home, llavors vostè el que ha de fer és sotmetre's, si canvia d'orientació política, ha de mirar quins suports té en el Parlament, no? Per tant, ells jo crec que s'ho van agafar la tremenda amb una excusa, jo crec que ells van agafar la frase exacta com una excusa per acabar fent allò que volien, que era prioritzar l'acord amb el PSOE respecte a l'acord amb el món independentista. Dels 3 punts aquells que nosaltres posàvem com a element central per reconduir, que era el tema d'asseure'ns a la taula de direcció estratègica, el tema de la taula de diàleg que es parlés d'autodeterminació, d'amnistia i que, a més nosaltres des de Junts poguéssim nomenar les persones que consideràvem que havien d'anar, tal com diu el pacte, i la unitat estratègica en Madrid, doncs ens deia que no. Al final, el dia abans de la consulta, es va acceptar allò de unitat estratègica a Madrid i prou, però per nosaltres l'altre era essencial i de fet cada vegada es demostra més la necessitat de que hi hagi aquesta direcció estratègica de l'independentisme. I per tant se'ns va dir que allò, en aquell moment, d'aquella manera que estava plantejat, tal com ho vam signar, que no hi havia voluntat de complir-ho. I a més va ser molt injust en el cas del vicepresident, perquè el vicepresident va ser lleial al president. El vicepresident no sabia que fins a l'últim minut que el portaveu al Parlament diria el que diria. Això és una cosa que assumim la responsabilitat dels que estàvem allà i per tant jo crec que era l'excusa per trencar, era l'excusa per no tenir a dins el govern algú que no aposta pel deixem-ho estar, com és el govern actual. El govern actual ho vestirà d'una manera o d'una altra, però ha apostat pel deixem-ho estar. Per deixem-ho estar per més endavant, no vol dir per sempre, però deixem-ho estar per més endavant. I per nosaltres no estem a la fase del deixem-ho estar, estem a la fase de passar de la resistència a l'acció, de tornar-nos a compactar i de, per tant, no blanquejar això que està fent l'estat espanyol, de blanquejar la repressió a nivell internacional, de blanquejar doncs, que el conflicte polític amb Catalunya s'ha acabat, de totes aquestes coses. El govern de l'Estat està amb això. Nosaltres no estem amb aquesta lògica, amb aquest marc mental. No? Si tu ets el president que més vots has tingut d'investidura amb 74 vots perquè tens uns compromisos d'avançar cap a la independència i el que fas és virar cap a un altre costat i 41 dels 74 diputats et diuen que ja no tenen confiança, doncs si vols seguir exercint de president has de buscar la confiança en el Parlament. El més lògic seria una qüestió de confiança i si no als països europeus el que es fa és convocar eleccions. La gent va enviar el 14 de febrer un missatge que va dir enteneu-vos per avançar cap a la independència. Van votar partits independentistes, es va superar el llindar del 50% i va venir a dir, escolta, a partir d'aquí us heu d'entendre, és a dir, no hem donat una majoria suficient a cap dels partits independentistes
I tant les CUP com nosaltres ho vàrem interpretar així i vàrem arribar a un acord, vàrem fer un esforç. Tothom ha de cedir en aquest cas. I en canvi ara el govern que hi ha no està en aquesta lògica del 52%, està en una lògica, diguem-ne, d'acord més comprensible amb el govern de l'Estat que no pas amb les forces independentistes de Catalunya. Molt bé, això és legítim. Però no compartit per la resta de forces independentistes. Llavors tu el que has de fer és o una qüestió de confiança o anar a eleccions. Perquè, entre altres coses, vull recordar una cosa, el president Aragonès no ha guanyat ni les eleccions. No és un tema menor. És a dir, les eleccions a Catalunya, no és que algú digués és que les he guanyades jo i al final jo sóc el que em sento més legitimat per tirar-ho endavant. No has guanyat ni les eleccions. Si ets president, tot i ser la segona força política, és perquè la resta de partits t'han fet president, però d'acord amb uns compromisos. Si tu no els compleixes i vols virar l'acció del govern cap a un altre cantó, home, busca suports parlamentaris per respecte al Parlament de Catalunya, que és qui t'ha escollit, no? Llavors hi havia una part del partit que molt honestament defensava que es podia tornar a resituar des de dins del govern i, per tant, des de dins del govern això es podia reconduir i d'altra gent que veien que l'única solució era fora. Llavors, a partir que es pren aquesta decisió per part de la militància, el que jo constato i el que veig cada dia és que el 100% de l'organització estem remant a la una en la mateixa direcció. Per tant, tots aquells que aventuraven trencaments, etc., tot això ha quedat desmentit pels fets. És a dir, nosaltres estem abocats en la nostra acció política i remem tots a la mateixa direcció i els acords que hi ha a la direcció nacional, en els consells nacionals, estem parlant d'acords del 90, del 89, del 94%. No? Quan tu neix l'objectiu i formes part d'una organització política molt transversal, poden haver-hi opinions d'aquestes, però que queden molt individualitzades, però no és el sentit del conjunt de l'organització com s'ha vist. No? De fet, nosaltres ara som més afiliats que abans de la ruptura del govern, no? I per tant això vol dir, això és un missatge molt clar, no? Nosaltres no tenim la vocació de ser un partit de ciment armat en què no hi ha opinions diverses. Per què? Perquè la societat no és així. I si tu pretens representar la societat és diversa, no? I si mires a Europa, els diferents debats que hi ha els diferents partits grans europeus, hi ha moltes opinions. El que passa que després són capaços de posar-se d'acord, de dir, doncs cap aquí, saps? En canvi, els partits que només hi ha un pensament únic tendeixen a ser minoritaris. El president Puigdemont i jo tenim una relació que va més enllà de l'estrictament personal o de relació de partit, que ve de lluny. Jo vaig tenir l'honor de ser conseller de la presidència del conseller Puigdemont. Hem viscut moments molt intensos. Ja no et dic que, a més, abans familiarment ens coneixíem abans, no? Per tant, la meva relació amb el president Puigdemont no només és fluida, sinó que és d'absoluta estima, apreci i lleialtat, no? Tots aquests alcaldes que ara repeteixen són aquells alcaldes que l'1 d'octubre se la van jugar. Per tant, nosaltres, tots aquests alcaldes que estan fent una bona feina pels seus veïns i veïnes, però que a més van demostrar que eren lleials a les institucions catalanes en aquest camí cap a l'autodeterminació, per nosaltres seran benvinguts. És a dir, nosaltres el que volem és sumar persones, sumar capital polític de persones que han demostrat el seu esperit de servei, la seva vocació, la seva eficàcia a l'hora de gestionar interessos des dels propis ajuntaments i, per tant, nosaltres no ens ho mirem com a sumar sigles, sinó sumar persones de procedències molt diferents. També és veritat que hi ha gent que ve de les CUP que vindrà amb nosaltres i encapçalarà la llista, hi ha gent que vindrà que fins ara estava amb Esquerra Republicana i que ha fet el pas de venir amb nosaltres, perquè són gent que, a part d'estar abocada a servir els interessos de la gent del seu poble, tenen un compromís nacional d'avançar cap a la independència. I, per tant, nosaltres, totes aquestes persones, per nosaltres seran benvingudes i el que no farem és encara dividir més en aquests pobles. Jo no veig cap incomoditat amb les declaracions de Xavier Trias i tant de bo, quan es publiqui aquesta entrevista, doncs ja hagi manifestat la seva voluntat de ser el candidat per Barcelona. Per què? Doncs home, perquè jo me'n recordo quan el 9-N, per part de l'Ajuntament de Barcelona, tots van ser facilitats. L'1 d'octubre, tot van ser problemes. És la gran diferència entre tenir ajuntaments compromesos amb les institucions catalanes en el seu camí cap a assolir la independència de Catalunya o, en canvi, tenir institucions que més aviat frenen, no? Ho dic perquè jo he viscut els dos episodis, 9-N i
i l'1 d'octubre i la diferència amb la capital de Catalunya, que a més ha de ser punta de llança, era abismal. Nosaltres, quan parlem a nivell municipal, no podem posar tothom al mateix sac, perquè vol dir desconèixer la vida municipal. Per què? Doncs perquè Catalunya, per exemple, té el 60% dels municipis són de menys de 5.000 habitants i un 40% són de menys de 1.000 habitants. Tu li pots dir a un, sempre poso el mateix exemple, però és que l'he viscut i és així, tu li pots dir a un cap de llista que pacti amb el d'Esquerra Republicana i quan et diu que t'ha fotut la nòvia et dirà que hi pacti no sé qui, no sé si m'explico. De Junts prioritzem els pactes amb forces independentistes, però a partir d'aquí hem de ser comprensibles amb la relació i les vivències que hi ha a cada un dels municipis. Tot l'altre és fer demagògia. Tot l'altre és fer demagògia. Nosaltres hem prioritzat el pacte amb forces independentistes, però hi ha algú que ha prioritzat prendre alcaldies a qui ha guanyat, que és en aquest cas Junts per Catalunya. I això és molt diferent. És a dir, nosaltres en municipis com Figueres, com Sant Cugat, com Tàrrega, com tants altres, tindríem l'alcaldia, però algú ha prioritzat pactar amb els socialistes per prendre's l'alcaldia. I algú ens va marcar un camí, i no vam ser nosaltres. A mi el que m'incomoda és que algú vulgui posar al mateix nivell el Govern Nacional de Catalunya que una entitat supramunicipal que el que es dedica és a donar subvencions als ajuntaments. És a dir, m'incomoda molt, perquè llavors vol dir no entendre res de la política nacional. És així de clar. És a dir, si tu poses al mateix nivell la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona, en relació al que és i ha de ser la Generalitat de Catalunya que la Diputació de Barcelona, és que tens un concepte molt baix del Govern Nacional de Catalunya, o que, diguem-ne, no saps què és la Diputació de Barcelona. No hem fet res des de la Diputació de Barcelona que vagi en contra dels nostres principis nacionals. T'ho dic perquè des de les àmbits de responsabilitat de la Diputació de Barcelona hem fet moltes actuacions i molts ajuts que crec que incomoden més en els socialistes que coses que fan els socialistes a nosaltres. Les relacions entre el món independentista s'han de tornar a refer per compactar, per trobar un nou full de ruta, per tornar a avançar, per tornar-nos a assentar. Nosaltres el que volíem era assentar-nos. Per això demanàvem lo de la taula aquesta de direcció estratègica de l'independentisme. I per tant, escolta, nosaltres, tot el que siguin passos per refer la unitat independentista, nosaltres hi serem. Per avançar cap a la independència, no per renunciar. Nosaltres vam dir que tot i sortir del govern no ens desentendríem de res, ni de ningú, i que per nosaltres seguiríem treballant pel país i per la gent. I la proposta pressupostària que hem fet avui s'ha d'entendre en aquests termes, d'allò que nosaltres creiem que serien uns bons pressupostos pels ciutadans i per la gent del país. Per tant, no ens ho mirem en termes de refer relacions amb no sé qui, sinó en termes de defensar els interessos dels catalans i les catalanes. Refer les relacions entre el món independentista, això va d'una altra equació, no va de l'equació dels pressupostos. Va de l'equació de sentar-se i marcar un nou full de ruta per avançar cap a la independència, per passar a l'acció, no per veure-les venir, no per deixar-ho estar, no per esperar que vinguin millors temps. Escolta, elaborem una nova partitura, una traçabilitat, igual que vam dir en el seu moment 1 d'octubre, referèndum o referèndum, doncs nosaltres creiem que ara hem de marcar una nova traçabilitat. Per què? Perquè l'actiu més important que té l'independentisme és la gent, és la seva mobilització, però aquesta serà més potent o menys potent en funció de si té sentit el que fan o no té sentit el que fan. I té sentit si hi ha un traçat, si ha de dir hem d'anar cap aquí, per aquest objectiu, amb aquest temps, i això és el que nosaltres pretenem. Si nosaltres el que defensem és que els catalans la fiscalitat no els ofegui, sinó que els permeti una mica poder sortir d'aquest atzucac que estem, tots els catalans, no una èlit, al revés, tots els catalans, doncs aquí ens posarem d'acord. Si en canvi es vol seguir ofegant econòmicament els catalans, doncs nosaltres aquí no ens hi trobaran. Això no és un tema de dretes o esquerres, és al revés. És a dir, nosaltres les propostes que hem fet no és des d'un punt de vista, diguem-ne, ideològic, defensem aquests o defensem els altres, perquè Junts no defensa aquests o defensa els altres, defensa el conjunt. I el que és una realitat és que de les rendes més baixes a les rendes més altes, amb la inflació el que estan fent és que estan pagant molt més del que els hi correspondria. I nosaltres el que volem és resituar aquesta dinàmica tan perversa que hi ha, que entre els trams que fa molt temps que no s'han mogut, però que nosaltres sempre tenim els tipus més alts
I la inflació, a tu et consideren més ric sense que siguis més ric i et fan pagar molt més. A tu el que t'han de fer és pagar menys perquè ets menys ric, perquè pots adquirir molt menys, no? I això va des de la gent que té els trams més baixos de l'IRPF fins a la gent que té els més alts. Però això beneficia el conjunt de la societat. Perquè si no la gent el que farà és l'opció de dir, escolta, això a Catalunya no val la pena viure perquè en d'altres indrets hi ha una equitat més alta amb la fiscalitat. Nosaltres el que defensem és una fiscalitat justa, però no per uns quants, sinó per tothom. L'altra prova és que nosaltres, per exemple, amb l'impost de patrimoni no hem plantejat res. Per què? Perquè l'impost de patrimoni el paga un 1% de la societat catalana. I la rebaixa que nosaltres plantejàvem beneficiava el 25% d'aquest 1%. I, evidentment, no ens encallarem en la negociació d'uns pressupostos pel 25% de l'1% de la població, perquè nosaltres hem pensat les nostres propostes és pensant en el 90% dels ciutadans de Catalunya. Per tant, derogar la sedició, absolutament d'acord, però no a canvi de que derogues la sedició per un costat, però per l'altre poses una cosa que encara és pitjor el remei que l'enfermetat. La sedició ens ha condemnat uns quants, els desordres públics agreujats pot condemnar a uns molts. I nosaltres estem pensant en els molts, no en els pocs. I a més, això entra directament a poder atacar, tinguent la cúpula judicial que tenim, el que és el principal actiu del moviment independentista, que és la mobilització. I a més amb un tipus penal ple de subjectivitats, actes preparatoris, intimidació a les persones o les coses, allò que vam veure al judici, les mirades, que jo no les havia vist des de l'època del País Basc, coses d'aquestes inventades, la intimidació, la provocació. Què vol dir la provocació? Un tuit és una provocació? Poden considerar-ho. Tenim una cúpula judicial que no ha fet la transició del franquisme, és així. Doncs, escolta, nosaltres ja ho estem veient. Actes preparatoris d'aquells de dir, encara que no s'acabin fer, però que fossin idonis per alterar la pau pública, escolta, és la catifa vermella perquè l'aparell judicial pugui actuar contra tothom que vulgui de l'independentisme. Jo el que no em crec és l'estat espanyol. El que conec és l'estat espanyol. I això ja no va de partits d'aquest o de l'altre. Jo l'experiència és fins a quin punt l'estat espanyol, l'estat profund i la cúpula judicial espanyol és capaç de retorçar l'estat de dret per perseguir el moviment independentista. I si tu els hi poses un article al Codi Penal que els hi pot anar allò de nassos, perquè és absolutament subjectiu, absolutament obert, per petar de la porta i entrar de matinada a buscar gent que estan reunits per preparar una manifestació o per fer qualsevol tipus d'activitat reivindicativa de l'independentisme, com que no em crec aquest estat espanyol, jo no els hi posaré la catifa vermella en un article com aquest. Si amb només si és sí ha passat el que ha passat, imagineu-vos amb un article així que acabi en un jutjat com el 13, com el 18, o l'Audiència Nacional o en el Suprem. Jo el que veig aquest article, jo no el puc defensar, aquest article dels desordres públics agreujats, no el puc defensar de cap manera, perquè quan tu estàs en un judici, com vaig estar jo en el Suprem, i el fiscal del Tribunal Suprem, el fiscal, no un estudiant d'ESO que vol ser advocat de gran, no. El fiscal del Tribunal Suprem diu, encara que s'hagi despenalitzat el referèndum sense acord amb l'Estat, fer un referèndum sempre serà delicte. Quan algú et diu aquesta animalada al Tribunal Suprem, allà davant de tothom, posar-los un article com aquest allà, en bandeja, és que és un tret al peu, no? És un tret al cap de l'independentisme. Per tant, per això aquest no és un tema que va d'intentar desgastar un partit o intentar desgastar l'altre. No ho sé, Esquerra Republicana, això els hi has de preguntar amb ells. Nosaltres de què partim? No hem de fer aquí un vestit a mida per homologar unes injustícies a Europa, sinó que hem de fer al revés. El que es pot exercir de drets i llibertats fonamentals a Europa és que es pugui aplicar aquí. I ara què s'ha fet? Intentar blanquejar les injustícies contra l'independentisme amb un tipus penal perquè sigui homologable a Europa. I nosaltres el que diem, no, és que el que hem de fer és al revés. Homologar l'exercici de drets i llibertats que s'estan exercint a Europa cap aquí. El procés d'independència ara mateix, doncs que ens hem de resituar tots plegats i tornar-nos a sentar i passar l'acció. Per què el moviment independentista va arribar on va arribar? Perquè hi havia una societat mobilitzada que anava empantant.
I a partir d'aquí els partits polítics van sacsejar tot el mapa polític. El van sacsejar, és a dir, el mapa polític de Catalunya d'ara amb el del 2011, abans de la primera manifestació del 2012, no té res a veure. El van sacsejar totalment, no? I per tant és allò de la dinàmica de l'arrossegament. Però per això jo et deia que per nosaltres és molt important doncs, la mobilització ciutadana, perquè té efectes, clar que té efectes la mobilització ciutadana en el taulell polític que hi ha. Perquè el 2012 nosaltres convencíem a la gent, la fèiem intentar convèncer de que la independència de Catalunya era bona pels ciutadans de Catalunya. Això ara ja no és així, és a dir, la gent ja ho ha vist que tenim un estat en contra, la gent ja ha vist que és molt millor ser un país independent. Ara la gent també et demana de dir, molt bé, per aconseguir això, deixeu de barallar-vos entre vosaltres, deixeu de donar voltes i voltes i marqueu-nos el camí a la una, i aneu a la una. I aquest és el gran repte. Quan abans em deies, escolta, a quin moment es troba doncs que hem de sortir d'aquesta rotonda de donar voltes i marcar un traçat i anar tots a la una, no? No, a mi, més que una persona, a mi el que em va empantar a posar-me en política va ser que jo tenia 11 anys i vaig anar a la manifestació de l'11 de setembre del 77. I em va impressionar molt. Casa sempre havia sigut... Els meus pares no havien militat mai en cap partit polític ni res, però venien de la tradició catalanista. I l'11 de setembre, doncs, jo era un nano, em vaig baixar a la manifestació i vaig dir jo em vull dedicar a aquesta causa. Em va impressionar. Per tant, no va ser una persona en concret, sinó que va ser vincular-me a una causa. I va ser, sempre ho he explicat, sempre l'11 de setembre del 77, molt, perquè des de l'11 de setembre del 77, després cada 11 de setembre he baixat a Barcelona amb 12, amb 13, amb 14, llavors ja quan no baixava la gent jo baixava amb tren sol o amb algun amic, però ara hi ha molta més consciència nacional. Jo hi havia l'11 de setembre que baixava a Barcelona, totes les manis que hi havia independentistes, i hi havia el que hi havia, i acabava com acabava sempre. I per tant, doncs ara això és molt diferent. És a dir, jo crec que ara una majoria de catalans han desconnectat d'aquest estat espanyol, abans no. I ara han desconnectat. Per tant, el balanç és positiu, sí. Ja estem bé? De cap manera. Ja estem bé? De cap manera. S'ha avançat molt nacionalment i a nivell de consciència nacional, i tant que s'ha avançat molt. Però ens falta culminar-ho.